Sabies que les inundacions del riu Tenes es van produir l'any 1994 després d'un incendi molt greu que hi va haver aquell estiu i bé, aquest tipus de fets succeeixen de tant en tant en el que són els rius mediterranis o les rieres mediterrànies i el Tenes és un d'aquests i per tant periòdicament es produeixen unes pluges que són pluges, podríem dir-ne, extraordinàries, que cauen en molt poc temps i al caure en molt poc temps això propicia que hi hagin grans avingudes, però al mateix temps aquí es va produir un fet afegit, que és que hi havia hagut l'incendi i per tant, havent-hi hagut aquest incendi, l'existència de menys vegetació fa que l'aigua llisqui molt més ràpidament i al mateix temps també l'arrossegament d'arbres i de més, això ajuda a tapar els ponts, etc. Per tant, tot plegat contribuïa a les inundacions. Una pluja extraordinària en molt poc temps amb aquests precedents i el fet de que a partir dels anys 70 s'hagin també construït urbanitzacions excessivament a prop del que és la llera del Tenes i tot plegat, doncs, dissortadament propicia que dificulti el pas de l'aigua i finalment doncs, que es produís aquesta inundació, una inundació que per altra banda va ser tràgica per vides humanes i també per tot el que va suposar per doncs, cases i de més que van patir molt els efectes de la inundació.